Hola, molt bona vesprada. Temperatures lleugerament per baix del que solia ser habitual per al mes de juliol, fruit de la inestabilitat atmosfèrica que estem tenint aquests dies en la península ibèrica i es manifesta en forma de tempestes, aquest embossament d'aire fred que està creant molta inestabilitat, sobretot a la meitat nord de la península ibèrica, i que avui ha donat com a resultat unes temperatures d'entre 28 i 29 graus a la pedania d'Artesa, una humitat en aquests moments del 60%, prou elevada, a diferència de la d'ahir, i un cel en conjunt serè a les zones del litoral i prelitoral de la província de Castelló i de tota la façana del Mediterrani en general, però per l'interior hi ha algunes tempestes que ja s'han format per conseqüències d'aquesta força convectiva produïda per la calor en superfície i l'aire fred en altura, del que parlàvem de la inestabilitat atmosfèrica, que ha donat precipitacions molt importants durant aquests dies en el quadrant nord-oest de la península ibèrica. Primer va afectar en aquella zona amb precipitacions molt fortes i focalitzades en punts concrets, i fins i tot la força de les precipitacions creava algunes zones de forts vents secs en punts sobretot de Castella i Lleó. La inestabilitat atmosfèrica ha anat desplaçant-se cap a la zona del quadrant nord-est en general. Les precipitacions a ell ja van ser prou importants en la zona de Terol i a l'interior de la província de València, on van comptar entre 14 i 15 píxels color morats, a més de mervells també acords morats, que això significa que hi ha calamarsades en alguns punts que estan sent notícia també en molts punts del centre peninsular, sobretot, on, insistim, les temperatures han estat molt fortes durant aquests últims dies. De cara a demà i dimecres, la inestabilitat tendeix a augmentar, però serà algo restringit cap a les zones de l'interior en principi. Ja saben que les precipitacions, sobretot de tempestes, són un poc irregulars i dins d'aquesta irregularitat n'hi ha moltíssima, pot haver més irregularitat i pot fer que aquestes tempestes vagin avançant de manera imprevista cap a les zones del litoral i prelitoral, especialment quan es despengen des de les zones de l'interior. És poc probable, en principi les previsions apunten a que les precipitacions i les tempestes es quedaran restringides cap a les zones de l'interior de la província de Castelló i de València i també en algun punt de l'interior d'Alacant, però sobretot afectaran Terol i nord de Conca i les zones del Pirineu. El quadrant nord-est de la península ibèrica en conjunt. Dimecres, més inestabilitat atmosfèrica, fins i tot en superfície podria entrar una mica de vent de llevant que podria reforçar aquestes precipitacions, sobretot al matí. Dimecres tindrem un canvi d'escenari. Podríem tindre més inestabilitat de cara al matí i precipitacions més importants cap a l'interior altre cop, però no es descarta que també cap al litoral puguen formar-se algunes precipitacions anecdòtiques. Per tant, la inestabilitat atmosfèrica pròpia del mes de juliol, fruit d'aquesta convecció entre la superfície càlida i l'aire fred en les capes altes, d'aquesta bossa d'inestabilitat que afecta la península ibèrica, farà que es formin tempestes a partir del migdia, encara que dimecres podrà ser un poc a la inversa. Molt bona vesprada i molta salut per a tots en aquest temps de Covid-19. Espero que estigueu tots bé. Molt bona vesprada.